La Canòlia ha tingut més sort que moltes de les tortugues que es rescaten aquí a la Mediterrània, perquè després d'un mes de recuperació ha pogut tornar a la mà. Els tècnics del Palma Aquarium i també del Centre de Recuperació d'Espècies del COFIP han decidit amollar-la aquí a Cal Agulla, perquè en aquesta època de l'any és on manco trànsit marítim es registra. Per a la seva alliberació han vingut escolars de dos centres de Capdepera, membres de l'Ajuntament i el conseller de Medi Ambient, Vicent Vidal, que ha aprofitat per demanar als escolars conscienciació a l'hora de protegir la Mediterrània. Cada any es rescaten a les Balears una mitja de 40 tortugues, el 80% de les quals es salven, però els tècnics insisteixen que és una espècie protegida en perill d'extinció i que la principal causa de la seva desaparició és l'acció humana. En este caso concreto se ha enredado con la aleta izquierda y claro, al verse enredada ha intentado quitarse ese enredo y así que ha empezado también a tragarse parte de estos cabos. Así que cuando se encontró tenía ya un comienzo, digamos, de estrangulamiento de esa aleta que empezaba a cortarle el riego. Aquest any, desgraciadament, hem de dir que hem tingut, són xifres que a vegades són dolces i amargues a la vegada, són 35 tortugues que s'han vist varades, en les quals no hem pogut recuperar. Però quan cada vegada darrere una història d'un varament de tortuga hem de saber per què ha passat i quines són les causes i desgraciadament conductes incíviques o conductes de plàstics a la mà, conductes d'ormejos de pesca abandonats, mor duren aquestes situacions.